El ple de desembre ha aprovat per unanimitat atorgar la medalla d'honor de la ciutat a l'empresari Jaume Calvet, a la mestra i professora Montserrat Pastor, als fotògrafs Anton i Jaume Munts i al productor musical i músic guanyador de 5 Grammys Carles Campón. A més, també es fa una menció honorífica a les puntaires de la Vall de Cans per la seva tasca de recuperació del brodat de Punta Negra. Els guardons es donaran durant la festa major d'hivern. Un altre punt destacat del ple ha estat l'aprovació de la creació del punt d'informació LGTBI per oferir assessorament i orientació al col·lectiu i promoure accions de conscienciació social. La previsió és que el punt LGBTI s'inauguri el 31 de gener amb un espai per a joves a Can Xic i un altre per a adults a Torre Baró. Per altra banda, el nou parc de l'Avinguda Mil·lenari portarà el nom de la lluitadora antifranquista Neus Català i Pallejà. Amb aquesta decisió del ple, es continua impulsant la presència de dones en el nomenclàtor de la ciutat.